Aquest és un acte dins d'una sèrie d'activitats o actes que es fan al llarg d'aquest any, del 2018, que es van decidir a la secció de Ciència i Tecnologia de l'Institut d'Estudis Catalans, que estarien relacionats amb el tema de la intel·ligència artificial i la robòtica. No? Ja hi va haver un, que va, el mes de febrer va ser, que el discurs que vaig fer jo d'entrada a l'institut. Després fem avui doncs, aquesta taula rodona sobre implicacions ètiques, econòmiques i socials de la robòtica. Pues el mes de setembre està prevista una altra taula rodona, també al voltant. Avui és més com focalitzat, com veieu, com sabem, a la robòtica. Farem un més focalitzat a intel·ligència artificial i altres aspectes de la computació, a privacitat de dades, per exemple. I el mes de desembre hi hauria un altre acte que serà, precisament serà el discurs de la Carme Torres, que ens acompanya avui a la taula. No? Molt bé, doncs, com dèiem, la taula és d'implicacions ètiques, econòmiques i socials de la robòtica. I bueno, tots més o menys ens coneixem, però tenim l'Alícia Casals, catedràtica de la Universitat Politècnica de Catalunya, com sabem, doncs, des de molts anys treballant en temes de robòtica. El Josep Amat, també de la Politècnica, també treballant en temes de robòtica, tots tres són experts en robòtica, i la Carme Torres, que és, com sabem, professora d'investigació del CSIC a l'Institut de Robòtica, l'IRI, que és mixta UPC i CSIC. No? Com sabem tots, des d'uns anys ençà, això de la intel·ligència artificial i la robòtica està molt de moda, eh? Molt de moda. Hasta de vegades els que estem treballant en aquests temes ens espanta una mica i diem que està massa de moda, sembla, no? Allò que diuen els anglesos, un hype, no? Hi ha hagut una sèrie de resultats impressionants que hi ha hagut els darrers anys, al voltant de la intel·ligència artificial en particular, però amb aplicacions, òbviament, a la camps de la visió, la robòtica, el llenguatge, etc., que han revolucionat l'àrea. Hi ha noves tendències en intel·ligència artificial que estan donant resultats molt espectaculars. Però bueno, no només la intel·ligència artificial és aquestes últimes tendències que veiem. La intel·ligència artificial, doncs, com sabem, fa molts anys que existeix, i l'últim que està passant amb intel·ligència artificial, que és basada en l'anàlisi i la disponibilitat de quantitats massives de dades i la capacitat d'analitzar aquestes dades o de tractar-les amb rapidesa, amb relativament eficiència, degut a la disponibilitat, a un cost, diguem-ne, raonable de computació d'altres prestacions. Això, ajuntat amb algunes millores, òbviament, a nivell d'algoritmes, doncs ha hagut aquest boom. S'ha de dir que és veritat que hi ha hagut uns progressos, com deia, importants. El que passa que molts diríem que potser de ciència nova no és que n'hi hagi massa, perquè són conceptes que es coneixen des de fa molts anys, no? El que passa que ara la confluència d'aquests aspectes, dels aspectes de la computació d'altres prestacions més a l'abast i la disponibilitat de grans quantitats de dades han configurat uns èxits de la intel·ligència artificial que abans doncs, no s'han fet coses que abans no s'havien pogut fer encara o que s'haurien acabat fent possiblement, potser per altres mitjans, però la realitat és que són aquí. Això ha fet que els mitjans de comunicació i a tot arreu es parla d'intel·ligència artificial i de robòtica i tot el que està al voltant, no?, de la intel·ligència artificial. I acompanyant tots aquests aspectes, doncs, òbviament, han sorgit qüestions i preguntes i preocupacions al voltant dels aspectes ètics, perquè, efectivament, moltes d'aquestes aplicacions que hem vist doncs, tenen directament moltes implicacions ètiques. Una que està molt relacionada amb la robòtica, doncs, com sabem, és els vehicles autònoms, que se'n parla moltíssim i que tothom hi està treballant, tots els grans constructors de cotxe i no constructors de cotxe també hi estan treballant intensivament, i precisament és un dels motivadors que han disparat, no només, però un dels que han disparat tot això dels aspectes ètics de la robòtica. I quan es parla del futur, de robots socials, robots que estaran doncs, en contacte amb persones a molts nivells, tant a casa com fora de casa,
doncs, per molta més raó ja apareixen tot de... També s'ha parlat molt darrerament d'armes autònomes i el tema també de les armes autònomes al voltant de la tecnologia dels drons en particular, però no només, també ha contribuït a inflar, a fer tot aquest globus que s'està fent, que és enorme ja i que està, no para de créixer, veurem si explotarà o no, al voltant de les implicacions ètiques i dels avenços al voltant de la intel·ligència artificial, la robòtica, etc. No? Per tant, jo pràcticament sembla que ho deixo aquí, deixaré, jo només modero, només modero, intentaré fer-ho el millor que pugui, i començo a donar paraules als membres de la taula rodona, que cada un de vosaltres, si us sembla, com havíem dit, fareu una petita introducció des del vostre punt de vista, no?, del tema, i després el que seria interessant és que poguéssim tenir un debat el més dinàmic possible, no? Si us sembla bé, comencem, mira, doncs per l'Alícia, per exemple. Comences tu? Sempre. Doncs Alícia, tens la paraula, gràcies. Molt bé. Una mica el que volíem parlar avui ara, en el meu cas, era del robot, els robots que entren a la vida diària, laboral, i fins i tot també en la incidència mèdica, i hi ha uns aspectes que, diguem, les màquines antigues no tenien, com és aspectes tècnics d'eficiència i aspectes derivats d'aquesta interacció persona-màquina, que és el que li dona un caràcter diferenciat, no? De fet, el pas dels robots de el que és la fàbrica als serveis, que de fet ja des de fa molt temps tenim robots en construcció, en mines, etc., en serveis, però ara que estan passant als serveis, diguem, més propers a nosaltres, al lleure, a la salut, ja veiem el robot no tan purament com una màquina, en el sentit literal d'una màquina, i per tant cal repensar i avaluar una miqueta més el què, el com, quan, per què, quins, no? De fet, com ja hem comentat, hi ha molts temors, no? Ha sortit i en moltes sessions hi ha molts debats sobre els temors que la robòtica pugui portar, de si són dolents, si ens dominaran, si ens tornaran en contra nostra, si ens deshumanitzen, si ens deixen sense feina, i per tant és avaluar una miqueta això donada aquests canvis, no? Quan parlem d'això i quan parlem d'aquests temors, sempre hem d'anar veient que l'evolució tecnològica ens ha produït sempre, des de l'inici de la humanitat, uns avenços desitjables, i diria que necessaris, perquè globalment ens han anat millorant la qualitat de vida, no? Encara que de retruc o l'evolució doncs, haguéssim pogut millorar molt més la qualitat de vida si el món fos més just, però en principi la tecnologia ajuda a que això sigui possible. També crea perills de que creï més desigualtats, per això parlem d'ètica. I si ens fixem, i ara parlant de la robòtica en si, i moltes vegades parlem de robòtica com a una màquina, allò que dèiem, autònoma i tal, i per tant, no sé, es veu una miqueta com un ésser, però jo crec que la robòtica l'hem de veure sempre com una eina. Una eina, i si voleu, des de l'edat de pedra, que l'home, la humanitat, ha estat treballant per anar fabricant eines que li vagin ajudant a la vida laboral i a la vida diària, no? I l'evolució tecnològica ens ha portat doncs, que aquestes eines ara són robots que poden ser més o menys autònoms i que passen de ser purament allò, el que era abans de que el robot t'aporta força i t'aporta ajuda a la vida rutinària, ara parlem de robots cognitius, per tant ens estan aportant alguna cosa més, que és més aquest caràcter o la sensació de que interacciones amb algú que no és tan màquina, sinó que ja té algun factor diferencial i per tant ens afecta. I quan parlem d'ètica en el món de la robòtica i quan fem projectes de recerca sempre es parla doncs, dels aspectes ètics i quan parlem dels aspectes ètics surt l'aspecte seguretat, seguretat per les persones, ja que són robots que estan en apròxims, seguretat en la invasió, la intimitat i les dades, com parlava abans el Ramon. Un tema potser que se'n parla menys és l'ús. L'ús del robot i el concepte de robot. Per tant, jo diria quan parlem de seguretat amb el disseny també hauríem de parlar del concepte del disseny. No? Diria per què, per quan, quins tipus de robots hem de fer i quins no. Si els robots han passat això de la fàbrica, els serveis, a fer aquestes tasques productes, a tenir un aspecte més social i d'interacció,
Jo volia comentar una mica sobre aquests aspectes, això, social, interacció i en l'entorn de l'àmbit mèdic i assistencial. No? I aleshores, el valor que porta el robot, si valorem una mica aquests pros i contres i riscos, potser és una mica més subtil que el robot que fabrica i que, per tant, doncs, s'ha augmentat la producció, s'ha augmentat l'eficiència, i etcètera. No? Per una banda, a la fàbrica i els serveis, els robots han permès anar desplaçant cap a noves feines, jo diria més humanes, perquè si no som tan rutinaris i tan mecànics, que moltes feines han sigut purament mecàniques, més humanes, que requereixen més nivell de formació. Eh? I, per tant, en el concepte teòric això és fantàstic, perquè vol dir que les persones són més persones que utilitzen més el cap, eh? Que no pas només les mans. Però evidentment també implica el concepte de que hi ha un possible, no, de desplaçament o discriminació, perquè es necessita que la gent tingui la formació mínima, no, per fer aquestes altres feines. No? I en l'aspecte aquest també de que van canviant els tipus de feines, si el robot el tenim més a prop, ens afecten a l'aspecte de comunicació i interaccionar amb aquest robot. Està clar que la interacció amb les màquines és molt important i ens afecta molt i ens ha canviat molt. Ho veiem per internet, com ens ha canviat, que és en aquest aspecte. A mi de vegades m'impressiona molt l'efecte que ens fa veient el WhatsApp, els emoticonos, aquelles caretes que són un dibuixet de res i que transmeten molt. Per tant, el robot també transmet molt i per tant hem de vigilar una mica el que transmet i que ho transmeti amb el sentit favorable de que ens aporti, de que ens ajudi a treballar amb ell, perquè ja es veu també que en moltes de les feines o moltes de les actuacions, si parlem del robot social, és que el tenim al costat i per tant és algo pròxim, eh? I per tant en aquest sentit no és només el robot el que fa, sinó com hi convivim amb ell, no? Per tant, té aquest potencial, o sigui, hem de veure el potencial de bon disseny i del bon ús, del que serien els robots socials, que en aquest àmbit que tenim robots socials, quan parlem d'això, que és doncs un robot de companyia, un robot d'assistència-vigilància per persones soles, per persones grans, per persones amb unes necessitats de companyia i assistència i atenció. Per tant, li dic vigilància i assistència per comparar potser amb el que és una assistència més, doncs, el robot personal que m'ajuda a fer coses, l'assistència, els serveis domèstics, etc. Tenim els robots terapèutics, que evidentment aquí és, aquesta interacció és el factor clau, més que la complexitat de que el robot sigui molt productiu i que pugui fer moltes coses, sinó és veure com aquest robot pot estimular una persona, pot treure-li, no?, capacitat de raonar, capacitat de comunicar-se amb persones que tinguin problemes com autismes, com problemes de relacions. Aquí s'obre un camp important i una mica desconegut i precisament s'està treballant molt per veure quins són els factors positius que puguin ajudar en aquest sentit, no? Que una persona pugui ajudar, que un robot pugui contribuir més que una persona en aquest entorn, precisament per la seva particularitat de robot, del que aporta, de com podem fer aquesta interacció i de que la persona se senti més que... Més, bueno, és evident que en molts casos una persona reacciona amb un robot diferent que davant d'una altra persona, no? Per la pròpia reacció, no sé, l'autisme n'és un exemple, no? Que hi ha aquesta reacció de no comunicació i en canvi, doncs, si aconseguim donar un pas i aconseguir aquest pas, doncs, això és important. Però hi ha altres molts camps, com l'assistència mèdica, portar medicaments, hospitals, etc., que aquí també, doncs, es qüestiona, doncs, la part pràctica, què és el que pot fer la persona o quan interessant és que sigui un robot, o en l'entorn quirúrgic per millorar un procediment. I per tant, aquí és el robot que treballa amb la persona, que treballa amb el cirurgià i per tant és una entesa, és una sinergia entre els dos elements, la persona i el robot, de cara a fer la intervenció més segura, més eficient, millor. Per tant, el potencial és molt, però el repte i la responsabilitat de qui el dissenya, de qui el gestiona, de qui l'administra, i de vegades dic l'ús, perquè, i quan parlava d'ús i estava pensant què dir, pensava dic ús i abús, perquè de vegades és, potser una aplicació té un ús
adequat i potser el que faci és que s'abusi, ja sigui doncs, una mica per vici de l'usuari del robot o ja sigui perquè per interessos comercials i tal doncs, es porti i ja se'ns surt del que és l'aspecte tecnològic, l'aspecte de disseny, és que l'aspecte màrqueting, l'aspecte d'això, ens forci a que això ha de ser un robot i això ha de ser un robot quan no cal. I per tant, hi ha aspectes molt subtils ètics que no passen tant per la robòtica com per tot el que l'envolta. No? Llavors acabo, perquè parlem una mica tots i ja sortiran les altres coses, en què una mica els punts que volia dir és que en el disseny de robots, en l'entorn social, assistencial, ens cal pensar en l'eficiència i en focalitzar molt quins són els tipus d'aplicacions, perquè tot aquest potencial que té la robòtica realment sigui utilitat a la societat i que no derivi en els possibles potencials dels temors que la gent té, que per l'apariència, que per la ciència-ficció i que pels abusos que de vegades se'n fan es pugui deduir. Molt responsabilitat dels dissenyadors, que tinguem cura d'aquest aspecte de la interacció. En l'aspecte de la interacció persona-robot hi ha dos aspectes molt importants. Un que és que la interfície que li posem a l'usuari sigui a l'abast, com altres vegades, si estem interaccionant amb una màquina i no sabem com reaccionarà, què farà, què tal, o sigui, no podem tenir aquesta incertesa ni de com reaccionarà ni de com interaccionar-hi nosaltres, no? Perquè la persona ha de saber-la manegar. També pels aspectes emocionals que ens aporti i que ens faci. Després en l'ús, jo crec que és molt important l'ús i el disseny i quines aplicacions, perquè així com hi ha aplicacions que jo diria que són qüestionables, no? I que realment des del punt de vista conceptual la robòtica pot ser una arma molt més bona que un soldat, però després hi ha altres qüestions, tot i que hi ha arguments i de vegades discursos que defensen, realment aquest és un tema ètic i substancial de quines aplicacions, no? Els robots militars, els robots de sexe, els robots... Fins on hem d'arribar perquè realment no ens deshumanitzem o veiem tan fàcil matar que bueno, pues si el fan els robots no cal ni que corri el perill, i etc. I per tant, una mica acabant això també, quin enfoc, quines aplicacions i quines sols hi donen. Molt bé. Gràcies, Alicia. Doncs bona tarda. Jo volia presentar una mica la part d'implicacions ètiques, sobretot de robòtica social i intel·ligència artificial. Com veieu en aquest dibuix, doncs, cada vegada més la ciutat del futur, doncs, hi conviurem persones i robots, i les persones ens comunicarem, com ja ens estem comunicant, no? Moltes vegades per mitjans electrònics, mòbils, etc. És a dir, que anem a un canvi important en les relacions, sobretot. Per dir-vos d'on vinc, no? Ja ho ha dit en Ramon, treballo a l'Institut de Robòtica i Informàtica Industrial, que pels que no ho sapigueu és un centre de recerca mixta del Consell Superior d'Investigacions Científiques i l'UPC. I som unes 110 persones actualment, i a més tenim doncs, tots aquests robots que veieu per aquí. Vull dir, tenim tant de robots d'exteriors com d'interiors, robots amb rodes, robots amb potes, robots manipuladors. El meu grup es dedica sobretot a la robòtica assistencial, robòtica de manipulació. El grup es diu de percepció i manipulació. I el tipus d'assistents robòtics no és els que treballem nosaltres, però que existeixen, després, si de cas, parlaré dels que desenvolupem nosaltres, són d'aquesta mena. És a dir, robots que, per exemple, poden traslladar malalts. No? En comptes de la grua, que ara s'utilitza en determinats malalts, doncs, robots d'aquesta mena, que els puguin traslladar. Robots que són guies en grans superfícies o centres comercials, robots en els aeroports o grans superfícies que poden indicar a una persona doncs, on està el seu vol, inclús acompanyar-lo. Robots de jocs per nens, aquests són una mica més futuristes, com es pot veure aquí. Robots mainadera, aquests sí que existeixen. Al Japó se n'han venut un munt d'unitats, d'aquest que es diu Wakamaru, de fet ja és una mica antic. I també robots d'ajuda al mestre a classe. No és per substitució del mestre, però sí robots que puguin ajudar, per exemple, a l'ensenyament d'idiomes,
quan els professors no són nadius. El robot pot tenir una veu que sigui més, vull dir, que sigui la d'algú altre, d'un nadiu. Llavors, tot això, com deia l'Alícia, planteja una sèrie de qüestions ètiques, perquè ja no és el mateix d'una màquina que tenia una seqüència fixa d'aquests robots que conviuran amb nosaltres. Hi ha qüestions d'aquestes ètiques i socials que són compartides amb altres tecnologies anteriors, per exemple, qüestions en el context militar, els drons que esmentava el Ramon, la incidència en el mercat de treball, de què suposo que ens parlarà el Josep, qüestions de responsabilitat civil, de privacitat de dades, de fractura digital, però hi ha un tema que és específic d'aquests assistents robòtics, que és que entren en una esfera que abans no entraven, que és la de presa de decisions, moltes vegades millor que nosaltres, potser, però potser no, d'establir relacions amb les persones i inclús de desvetllar sentiments i ells emular-los, fer veure que tenen sentiments. Llavors això, clar, posa tot un nou ventall de preguntes i de dilemes ètics de com hem d'abordar-los. Els robots i els humans estableixen dos tipus de vincles, podríem dir així molt a l'engròs. Un és tot el que són les pròtesis, les retines artificials, els vestits sensoritzats, els exoesquelets, els robots de telepresència. Doncs el que fan és que augmenten d'alguna manera les pròpies capacitats físiques de la persona, les amplien, el ventall del que podem fer, un metge que pot operar de lluny, doncs augmenten, però són les capacitats de l'humà les que estan a la base d'això. Una altra cosa és conviure amb majordoms i mainaderes robòtiques, artificials, estudiar això amb professors robòtics, compartir treball i oci amb humanoides, que això, diguéssim, els nostres fills o nets segur que ho veuran. Això, a nivell cognitiu, potenciarà les nostres capacitats com les pròtesis potencien les nostres capacitats físiques, o pel contrari, el que faran és fer-les disminuir i fins i tot que desapareixin certes capacitats, perquè ja ho fa la màquina, no? Ja, per exemple, orientar-se en l'espai, molta gent ara amb el GPS ja no es necessita, no? Ja ens guia, o l'ortografia, o les calculadores, no? Llavors, clar, hi ha capacitats que disminueixen i altres, com per exemple atendre a moltes activitats al mateix temps, el multitasking, que sembla que els joves ho dominen. Vull dir que ens afectaran les nostres capacitats cognitives segur. Llavors, la cosa és, com a científics, com a desenvolupadors de robots, tenim alguna cosa a dir, vull dir, podem orientar cap on es fa la recerca? Llavors, ha sorgit tota una disciplina que és la roboètica, que es defineix, com posa aquí, és un subcamp de l'ètica aplicada, clar, els filòsofs ja fa molts anys que treballen sobre qüestions ètiques, que estudia les implicacions positives i negatives de la robòtica per a cada individu i per a la societat, per tal d'inspirar el disseny moral, si és que es pot, dels robots, el desenvolupament i l'ús dels anomenats robots intel·ligents autònoms i intentar evitar el seu mal ús contra la humanitat. Això és com el desideratum de la roboètica, que va ser proposat per Berugio el 2011. I jo voldria distingir tres aspectes que moltes vegades s'associen a la roboètica. Un és que és ètica humana aplicada a la robòtica, és a dir, és la continuïtat. Les persones des de fa molts segles desenvolupem normatives que es van adequant als temps. Aquesta és la més essencial. Després, la segona, que s'està desenvolupant, són còdigues d'ètica per programar els robots amb ells, és a dir, màquines morals, que se'ls diuen. Intentar, si és possible, posar uns còdigs que no es puguin saltar i que, per tant, els mateixos robots, diguéssim, siguin això, màquines morals. I el tercer, que per mi és futurisme total, és l'ètica que sortiria d'una possible consciència futura dels robots. Es parla molt si els robots, al final, s'autoorganitzen i realment desenvolupen una consciència. Jo no ho veig gaire factible, en tot cas serà molt en el futur, però hi ha gent que hi treballa, sobretot filòsofs, de dir com ens organitzaríem si es donés aquesta circumstància.
Hi ha dues maneres d'aplicar la robòtica, o dues. Una és la regulació, fer lleis, fer normes, i una altra és l'educació i divulgació. Començant per la regulació, molts de vosaltres deveu haver vist que el Parlament Europeu l'any passat, al febrer, van adoptar un codi que li deien Civil Law Rules on Robotics, que sorgien, tota una sèrie de normes, que sorgien de dos projectes, el projecte RoboLow, i el Euro Robotics Project. Aquí teniu el detall. Són uns documents extensos, però en canvi les regles que van extreure són molt senzilles. Són com 6 regles bàsiques, una de les quals, per exemple, és que sempre han de tenir el que diríem un botó vermell, no? Que en el moment que el robot mal funciona s'ha de poder apagar. Una altra és que no han de ser més antropomòrfics, és a dir, una aparença més humanoide i una cognició més humanoide, que allò per la qual, per la tasca que estan dissenyats, es necessita, però no més. Això podem parlar-ne després, no? Perquè això és una mica controvertit. De dir que no és bo fer robots més humanoides perquè poden portar a l'engany. Abans, ja el 2012, Corea del Sud va elaborar totes unes normes, aquestes molt detallades i molt precises, tant pels fabricants de robots com pels propietaris o utilitzadors dels robots, com pels robots mateixos. És a dir, determinades normes que els robots havien de satisfer. Després podem entrar en detall, si voleu. També s'han desenvolupat tot d'estàndards, estàndards de seguretat, perquè, com deia l'Alícia, doncs és molt important, clar, quan els robots estan en contacte amb les persones, doncs la seguretat ja és molt més o molt necessària i molt diferent dels robots que estan engabiats en les cadenes de producció, per exemple, no? Que allà, doncs, si una persona entra, s'atura tot. Doncs els robots que estan amb els humans tenen que tenir una seguretat intrínseca. I això es regula mitjançant estàndards, tant l'IEE com la British Standards Institute ha fet tot un estàndard respecte a això. Però jo, la veritat és que les normatives estan molt bé, però crec molt més en l'educació i la disseminació dels conceptes bàsics, de manera que la gent estigui familiaritzada i, per tant, tingui una opinió crítica sobre el tema, no? I per tant, doncs, les empreses també quan dissenyen o quan venen el producte comercial, doncs es trobin amb una societat informada, que no compra qualsevol cosa, no? Sinó allò que pot contribuir al benestar de la gent. Algunes iniciatives són, per exemple, aquest Open Robotics Institute, que és una pàgina web on està oberta a tothom i la gent, doncs, hi va penjant desenvolupaments relacionats amb la robòtica. El IEE ha fet un currículum per a tots els estudiants de tant les carreres d'enginyeria com les carreres d'informàtica als Estats Units, de manera que tinguin unes assignatures específiques d'ètica en tecnologia, robòtica i valors humans, o tecnologia i valors humans, pràctica professional i implicacions socials. És a dir, precisament per això, per incrementar la consciència dels enginyers, dels programadors, que són els que al final dissenyaran els robots i els programaran, doncs, d'aquestes qüestions, si més no, que tinguin present que poden introduir biaixos ells, no?, en la programació. I fins i tot a Oxford ara hi ha un grau que és de Computer Science and Philosophy. És nou, em sembla que era l'any passat que el van posar en marxa i que les qüestions ètiques estan a la base d'això. Vull dir que cada vegada més els tecnòlegs s'han adonat que és importantíssim convergir amb valors humans i amb les humanitats, que fa anys que treballen amb això, no? Altres iniciatives que es poden trobar a la xarxa són com a través de pel·lícules, per exemple, és més divulgació això, a través de pel·lícules ensenyar determinades temàtiques, per exemple, introducció a la robòtica, n'hi ha moltes. I vaig trobar aquesta d'introducció a l'ètica basada en la pel·lícula Robot and Frank. Aquí es va traduir com Un amigo para Frank, que és una pel·lícula que us recomano perquè toca determinats aspectes d'això de la relació humà-robot, no? I jo soc fan de la ciència-ficció, els que em coneixeu ho sabeu, llavors sempre doncs m'agrada dir iniciatives això basades en la ciència-ficció, perquè penso que està molt bé, no?, partir de teories filosòfiques com la que ara us esmentaré d'aquí un moment, però potser s'arriba a molta més gent
dissenyant escenaris futurs possibles i fent un debat sobre quins són els desitjables i quins no, o quines característiques són desitjables i quines no. És a dir, és molt més fàcil arribar al gran públic i també als estudiants de tecnologia, que potser els conceptes més filosòfics els hi queden una mica eteris, doncs a través això de muntar escenaris possibles. I a més és que moltes vegades s'intenta predir des de la ciència cap on anirà la societat tecnològica, des de les ciències socials, és a dir, però sempre hi ha sorpreses. El mòbil, per exemple, no s'esperava la utilització que se li està donant. Llavors és molt difícil predir cap on anem, quins escenaris tindrem. En canvi, imaginar-los diferents possibles i dir, mira, cap aquí volem orientar o cap allà, doncs és més fàcil. No? Una pinzellada d'això, les ètiques possibles, o les teories ètiques possibles que es poden aplicar. Com veieu, n'hi ha moltes. No? L'utilitarisme tracta de maximitzar el nombre de persones que es beneficiarien d'una determinada eina. El deontologisme és actuar d'acord només amb les màximes que podrien esdevenir lleis universals. Això és més ètica kantiana. L'ètica de la virtut, confiar en el caràcter moral dels individus que es consideren virtuosos. La de la justícia social, de dir que tots els éssers humans són iguals i mereixen ser tractats iguals. I si es fa excepcions, s'han de justificar molt bé. El bé comú, no? Viure en una comunitat posa restriccions a l'individu. L'ètica religiosa, on les normes provenen d'una autoritat superior. L'ètica de la informació, més recent, que són crear polítiques i codis per regular la creació, organització, difusió i ús d'informació. És a dir, totes aquestes teories ètiques, els filòsofs estan intentant adaptar-les a la robòtica i veure què agafen de cada qual. I sempre, o moltes vegades, en la majoria d'articles que he llegit, arriben a la conclusió de que s'ha de fer una cosa híbrida. És a dir, no pots fer una èptica basada només en una d'aquestes teories, sinó que, depenent de l'aplicació, depenent del context, doncs, els humans mateixos. És molt difícil trobar una persona que combrega estrictament amb una teoria ètica. Normalment, doncs, fa un mix, no? I, donades determinades circumstàncies, inclús pot actuar contradictòriament a com ha actuat abans. No? Les persones no tenim una coherència ètica en el nostre funcionament. Llavors, clar, això, intentar-ho traspassar una màquina, doncs, és molt complicat, és impossible, jo diria. Aleshores, jo em vaig plantejar això, de fer uns materials ètics per transmetre aquests principis a la societat més ampla, diguem, basada en una novel·la que havia escrit jo de ciència-ficció, que és La mutació sentimental. I vaig fer tot uns materials que veieu aquí, que són 6 apartats, que tracten tant dels robots a la feina com els robots en educació, la interacció amb gent malalta o temes de la responsabilitat civil, com afecta l'apariència i l'emoció, etc. I per la meva sorpresa, o per la meva, el meu, no sé, alegria, doncs MIT Press es va mostrar molt interessada i va traduir la novel·la a l'anglès, que és aquesta, The Vestigial Heart, li han canviat el nom, això sí, i actualment doncs, distribueixen el llibre i aquests materials, que són 100 pàgines, hi ha una presentació amb transparència, és a més directa perquè un professor la pugui explicar, doncs la distribueixen sense cost als professors que van a impartir una assignatura. Algunes qüestions, perquè els materials aquests estan estructurats en 6 capítols i en cada capítol hi ha 4 preguntes bàsiques i quines són els arguments o quins són els arguments que s'han utilitzat per contestar cada una d'aquestes preguntes. En total 24 preguntes i diguéssim estan en uns termes utilitzant referències bibliogràfiques d'ètica, però en uns termes que crec bastant planers. Una pregunta, per exemple, és com evitar que els robots siguin confosos per éssers vius i els col·lectius més vulnerables dipositin en ells la confiança i deleguin les decisions. Això es pensa molt, no? Vull dir, una persona doncs, que té una determinada, potser petita deficiència cognitiva, que té aquest robot, que li fa tot, que l'ajuda, que es preocupa de les seves medicines, doncs pot pensar, bueno, ja es preocupa per mi el robot, jo ja li delego les decisions i ja ni penso en la meva salut, no? Clar, això pot ser molt dolent. I el mateix amb els nens, no? L'excessiva exposició dels nens a companyia mecànica pot dificultar-los desenvolupar l'empatia, saber-se posar en el lloc d'un altre, no?
i desenvolupar capacitats efectives. Després, sabem que la tecnologia, les empreses la creen perquè crea addicció. És a dir, el mòbil, els sons aquests que ens fa i tal, és per mantenir-los alerta constantment i fer-nos dependents de les aplicacions que tenim. Llavors, això és lícit? Realment, com a usuaris, volem que ens creïn aquesta dependència? Com es pot evitar? I com evitar que puguin ser utilitzats per controlar les persones? Evidentment, si ara el mòbil té moltes dades nostres que es distribueixen, no sabem molt bé com, i que s'utilitza, imagineu tenir un robot que et pot seguir a casa, que el nen sap el que fa, el que diu, és que inclús les intimitats familiars pot difondre-les. Llavors, també com es pot això aturar, i no només donar informació, sinó al revés, també indoctrinar d'alguna manera, o incidir en els hàbits de les famílies. Passo ara a una mica, sí, ja estic acabant, perdó, però m'emociono. Doncs volia dir dues paraules sobre la intel·ligència artificial, no només la robòtica, perquè estem en aquest cicle més d'intel·ligència artificial. Llavors també hi ha tota una sèrie de problemes que crea l'aprenentatge automàtic. Sabeu aquest chatbot que es deia Tai i que Microsoft va posar a Twitter perquè simplement conversés i aprengués de les converses que teníem els usuaris. I al cap de 16 hores Microsoft el va tenir que treure perquè s'havia tornat racista, sexista, feixista, de tot. És a dir, insultava a tothom, això al cap de 16 hores. Amb això el que vull cridar l'atenció és que tots serem educadors i som educadors dels programes i que hem d'anar en compte que tot el que posem a la xarxa té repercussions. Després hi ha aquests jocs amb propòsit que, per exemple, Google ha utilitzat per etiquetar les imatges. Quan nosaltres posem gos i imatges i ens surten totes aquestes imatges de gos, no és que Google tingui un model de gos i sàpiga destriar quan hi ha un gos en una imatge, sinó que van fer un joc que es deia ESP, en què els usuaris etiquetaven tot el que veien a la imatge i quan dos usuaris coincidien en l'etiqueta, doncs aquella etiqueta era vàlida per aquella foto, no? I així anaven etiquetant. És la manera com van construir aquesta gran base de dades utilitzant el temps que la gent juga a internet pels seus beneficis. Doncs això amb altres jocs també s'està fent. Després, hi ha webs que ofereixen tant el suïcidi digital com la immortalitat digital. Em centro en la immortalitat, doncs és compilar en un avatar tot el que nosaltres hem anat posant, no? Hem posat likes en tota una sèrie de coses que configuren la nostra personalitat. Hem penjat imatges, hem penjat opinions, missatges, vídeos. Tot això configura una manera de ser, de manera que ja hi ha avatars que poden contestar per tu i més o menys passen per ser tu. Inclús hi ha locutors que amb la teva veu et demanen el que sigui, l'hora, el metge. Llavors, fins a quin punt? I això, clar, quan la persona mort, aquestes webs t'ofereixen poder seguir viu, no? Pels teus amics, pels teus... Tot això també implica unes qüestions ètiques. I aquí poso... Llavors, he escrit una altra novel·la que es diu Enxarxats, perdoneu l'espot publicitari, més en aquesta part d'informàtica, d'aquestes qüestions ètiques que aquests programes intel·ligents, aquests compiladors d'avatars, aquests xats, aquests programes que aprenen, doncs, quines implicacions ètiques tenen. Cal limitar el poder i l'abast de manipulació dels anomenats influencers, com compatibilitzar la presa de decisions automàtica amb la llibertat i dignitat humanes, que no prenguin decisions per nosaltres, tot i que, per exemple, els brokers ara prenen molt millor les decisions, els brokers artificials, que les persones. En cas de dades mèdiques o de seguretat, quan ha de prevaler el bé comú sobre la privacitat d'aquestes dades, no? Pensem en la investigació mèdica, que necessita moltes dades. Com pal·liar la fractura digital i fractures socials que se'n deriven? Doncs tot això ho deixo per al debat. I amb això acabo i passo el testimoni. Molt bé. Moltes gràcies per convidar-nos al debat aquest. El tema aquest de l'ètica no només m'interessa a mi, com és lògic, sinó que fa molts anys que ens interessen a tota la pròpia secció de l'Institut d'Estudis Catalans. De fet, fa dos anys vam publicar aquest treball que es va fer durant dos o tres anys, que vam consultar més de 200 persones, aquell per una ètica pública a Catalunya, que la secció va publicar i que tenim penjada a la xarxa.
Ara avui el tema és més específic, com és lògic, aquest tema m'ha preocupat força perquè fa molts anys que treballo en robòtica i com heu dit tots vosaltres, robòtica i tecnologia i ètica va molt lligat i simplement per resumir diré que hi ha, pot ser per sintetitzar, tres problemes que em preocupen bastant. El primer problema són els reptes que va tenir la robòtica que cada vegada en té més. Aquests reptes són reptes tecnològics, però com és lògic, no us exposaré aquí quines són les meves preocupacions, això ho porto més bé al laboratori, però per mi les preocupacions van en que tècnicament els robots puguin fer coses cada vegada més complexes, que hi hagi més acceptabilitat per part de l'usuari, per exemple, quan aquí ara hem projectat unes imatges d'aquí a la robòtica i ajuda a fer pròtesis i tal, heu vist mai algú caminar per la Rambla amb un exoesquelet? I en canvi hi ha molts investigadors que tota la tesi doctoral i tots els seus treballs és fer caminar una persona amb un exoesquelet, quan jo estic segur que a ningú li quedaria caminar amb un exoesquelet per la Rambla, perquè hi ha aquest problema de resoldre tècnicament un problema, però no resol el problema de l'acceptabilitat, allò no és acceptable. I la gent prefereix anar per la Rambla, amb cadiretes de rodes elèctriques, quan amb tota agilitat, inclús més aviat, desperten una certa enveja de dir, ostres, a mi també m'agradaria anar així. Per tant, és la meva preocupació. I per l'altra, també tinc la preocupació que tots aquests enginys, que com que ara estem a la prehistòria, no tenen acceptabilitat, però dintre uns anys el tindran, perquè hauran resolt tots aquests problemes, doncs que hi hagi el problema de l'accessibilitat econòmica. Perquè, clar, si això és a uns preus, que només és accessible a uns pocs, per mi també seria una frustració si la robòtica només resolgués el problema a uns pocs que poden resoldre aquests temes. Per tant, aquest és un tema 1 que m'interessa molt. El tema 2 que m'interessa força és el tema de les relacions entre els robots i les persones. Esclar, aquestes relacions no estic pensant en els robots industrials, perquè la relació que hi ha entre un treballador i un robot industrial segurament no és el de simpatia, tampoc crec que hagi de ser el d'odi, però en fi, és un altre tipus de relació que és diferent. Jo estic més pensant en tots aquests robots que heu presentat vosaltres, que són els robots assistencials o els robots de companyia, que aquests sí que desperten unes relacions amb les persones que seran cada vegada més intenses a mesura que la intel·ligència artificial vagi incorporant més èxits dels que es van treballant a nivell teòric. Fixeu-vos, si un avi, una persona gran, ja té simpatia i inclús s'estima el seu bastó que l'ajuda a caminar, qui no tindrà també una relació molt intensa amb un robot que l'ajuda no només en un moment determinat, sinó que l'assisteix, l'informa, t'entretén, t'ajuda, doncs hi haurà una relació més intensa. Doncs bé, en aquest aspecte a mi el que m'interessa molt, és un tema, la paraula interessant no és la paraula, que em preocupa força, és el tema d'ajudar sense enganyar. Perquè molts fabricants no tenen l'escrúpol ètic que tenim nosaltres i poden induir a l'engany en l'usuari valent-se de la seva ignorància tecnològica i cultural inclús. I aquesta vulnerabilitat que tu deies, doncs jo crec que és indigne que s'exploti. I com que això em preocupa molt. Però, en fi, us deixo més per vosaltres aquest tema, però em preocupa molt que consti. I després hi ha el tercer punt que també em preocupa, que són els impactes econòmics, i quan dic econòmics vol dir econòmics i socials. Fixeu-vos, fa anys, al principi de la revolució industrial, el 80% de la població treballava en el sector agrícola. De cop i volta, que per cert, la població agrícola, que llaurava el camp amb l'arada, que ja venia de l'arada romana, i que, per cert, la gran revolució de l'arada va ser al principi del segle XIX, que es va posar la punta de fusta en punta de serp, que durava més. Això va ser la gran revolució industrial de l'arada. I després ve el tractor, un abisme, no? Doncs bé, quan va venir la industrialització del camp, d'aquell 80% del sector primari, del sector de l'agricultura, va passar el 50%, va passar el 30%, el 20%, i ara actualment és el 5%. Això sí que va ser un impacte. Doncs bé, la robòtica, no dic que tingui el mateix impacte que va tenir el tractor en el camp, però fixeu-vos que quan la robòtica, i quan dic la robòtica vol dir robòtica i tecnologia, incideix fortament en la revolució industrial a la tercera i actualment a la quarta, doncs fixeu-vos que ens trobem que el sector industrial en aquelles èpoques, quan va començar la industrialització, va arribar a ser del 30%,
el 20 i ara no arriba al 20 inclús al sector industrial. Per tant, que la robòtica desplaça mà d'obra, sí, però fixeu-vos que abans en el sector industrial afectaven el 80% de la població, ara afecten el 30%. Per tant, l'impacte serà una mica diferent. I, de fet, ara, actualment, aquest impacte és moderat i, per sort, és lent, perquè tot trauma ràpid és un trauma per a la societat perquè costa d'adaptar-se. I fixeu-vos que, si mirem, per exemple, estadístiques de graus de robotització, el país del món on hi ha més robots treballant per treballador en el món industrial, Corea del Sud, el 6%. El 6% de la població són robots. De la població treballadora industrial, no els serveis i tal, per tant, el 6%. Bueno, doncs, la industrialització al Japó és molt intensa, ai, el Japó, això és Corea del Sud, és molt intensa, però el 6% és el 6%, no és el 50%. Europa és l'1,5%. Alemanya és més, és el 3%. I als Estats Units el 2%. Per tant, aquesta revolució, per sort, és lenta i ajuda a la readaptació de la gent. Però fixeu-vos que, així com quan va aparèixer el tractor, qualsevol pagès pujava dalt del tractor i llaurava, amb la robòtica això no passa exactament igual. Un robot, que te'l venen amb una caixa de fusta i te'l porta un camió, doncs no farà exactament el mateix amb una empresa que amb una altra. Perquè en aquest cas sí que la robòtica portarà uns beneficis econòmics, ara m'estic acostant al problema que m'està preocupant, no? Que és l'impacte econòmic, que és funció de qui l'utilitzi. I per què és funció de qui l'utilitzi? Perquè és funció dels seus graus de coneixements sobre intel·ligència artificial, sobre control, sobre enginyeria de l'entorn. Per tant, aquesta mateixa eina no és igual d'apta amb un públic que amb un altre públic. Doncs això porta implicacions econòmiques i fa que la robòtica, a part d'alliberar, de realitzar les tasques físicament dures per a les persones, aporta qualitat a l'empresa. Per tant, aquestes persones que tenen personal qualificat que poden utilitzar eficientment el robot aportaran molta més qualitat que els que no. També porta productivitat, perquè la robòtica cada vegada opera amb més velocitat gràcies a que la potència de càlcul que hi ha darrere li permet anar més de pressa, no perquè els motors dels robots siguin més potents. La velocitat és problema de potència de càlcul i, per tant, d'informàtica. I això què porta? Doncs porta que la més productivitat, més qualitat, porta que hi hagi més competitivitat. I què vol dir competitivitat? Competitivitat vol dir competència, vol dir que si jo fabrico, tu no fabriques, si jo guanyo els diners, tu no els guanyes, i per tant hi ha una concentració de generació de riquesa. I en conjunt, la robòtica és indubtable que no solament crea riquesa, sinó que també crea qualitat de vida. I ara, a partir d'aquí, doncs, hem de dir aquesta riquesa que genera, que és evident que millora la qualitat de vida en global, la macroeconomia, ara hem de baixar la microeconomia, com ens afecta cada un de nosaltres. Llavors, si ens aporta més riquesa i benestar, com assumim el repte de que aquesta riquesa i benestar es distribueixi entre la població? Ens arribi a tots. Perdoneu. Una de les solucions, per exemple, a Suècia, ho he dit, als nòrdics, 6 hores. 6 hores és una bona solució. El que passa és que com resolen els problemes al nord d'Europa no són assimilables als que resolem al sud d'Europa i altres països. Recordo que al nord d'Europa no hi arriba l'allau immigratori i, en canvi, nosaltres estem en una zona d'un fort allau immigratori. Esclar, quan no hi ha immigració, que vol dir disponibilitat de mà d'obra, has d'automatitzar molt més i llavors et pots permetre el luxe, diguéssim, el luxe entre cometes, d'establir jornades de 6 hores, que són molt còmodes, perquè 6 hores permeten igualment la producció contínua, en vez de 3 torns de 8, 4 de 6. O inclús les empreses no intensives en producció, però que són intensives en expansió de la tecnologia i qui no corre bola en el món de la tecnologia, doncs en vez de fer jornades de 8 hores, poden passar a fer de 12 amb 2 torns de 6. Per tant, hi ha la possibilitat de fer les 24 hores, les 12 hores, les 6 hores, o sigui, hi ha moltes més opcions. Per tant, jo crec que l'opció de les 6 hores, jo crec que caurà pel seu propi pes, perquè és de sentit comú.
i a més soluciona forces problemes. Una altra qüestió és de dir, ara aquest treball que és més escàs el repartim amb més gent reduint la jornada. L'altre problema és de dir, i ara com distribuïm aquesta riquesa que tot i reduir la jornada s'ha incrementat, perquè en menys hores pots produir molt més. Doncs l'altre problema és de dir, anem a extreure recursos d'aquests beneficis que genera la robòtica, i vosaltres heu vist aquests fòrums o aquestes discussions que hi ha a molts nivells sobre si aplicar, per exemple, una quota de la seguretat social als robots, per exemple, o si aplicar un impost als robots. D'aquesta solució jo en sóc un enemic, perquè tot el que és aplicar un impost a una màquina productiva jo crec que té una altra finalitat, que és restringir el seu ús. Hem de restringir els usos dels robots. Per exemple, aquesta política d'aplicar una taxa a el que vols restringir ha donat molt bons resultats ara a Catalunya, precisament amb les begudes ensucrades. Ja heu vist que fa molt poc hi ha hagut aquesta taxa i vaig llegir la setmana passada que els resultats és que el consum ha baixat un 25%. Jo he quedat sorprès, no pensava que per una petita diferència la gent modifiqués els hàbits i resulta que els hem modificat. Doncs imagineu-vos, si ara es fes un impost sobre la robòtica, jo crec que és un fre a la robotització, que precisament és el que porta competitivitat, i la competitivitat és allò que us deia, de que si no fabrico jo, fabricaràs tu. Doncs jo no crec que sigui la solució. I en canvi, la solució, que jo crec que hi seria, però ja ho sé que sóc un il·lus i a vegades em diuen que no toco de peus a terra, seria reinventar el que està inventat, que és un impost als beneficis de les empreses. O sigui, tu tens més benefici, doncs pagues més impostos, però no, resulta que la societat en aquests moments va en direcció contrària. Diu, si ets una empresa molt gran que tens molts beneficis, doncs inventem una cosa que és la globalització, dissols els beneficis entre molts països i ningú sabrà quin tens i no hauràs de pagar res. I això t'ho aconsella el que ha sigut el president del Consell Europeu, a més, vull dir que té nassos. O, per exemple, s'inventen unes coses que en diuen les SICAPs, que diu que si tu tens molt patrimoni, fes una cosa que només cotitzaràs l'1%. Doncs jo crec que això èticament és absolutament reprovable i que crec que si la tecnologia, la robòtica i la tecnologia, som capaços de generar més benestar, més qualitat de vida, més riquesa, la societat hem de pressionar perquè això es produeixi, aquesta distribució. I pressionar vol dir, home, al nostre país ja tenim unes lleis que les empreses paguen beneficis, però mentre hi hagin paradisos fiscals, doncs, evidentment, aquí ja pots tenir la fiscalitat que vulguis, que la gent posa l'empresa o la seu en el paradís fiscal i resol el problema. Per tant, a mi em preocupa això. Jo ja sé que cridar des de casa meva no arribaré enlloc, sé que igualment cridar des de l'IEC segurament no ens faran massa cas, però jo diria que el repte que té la societat és fer-se sentir, pressionar, i de la mateixa forma que la societat ha anat canviant lleis, com per exemple tota la qüestió del gènere, tota la qüestió dels matrimonis homosexuals, tot això, la societat pressionant ha anat canviant les lleis. Per què no podem pressionar en aquest sentit? Jo no veig una pressió al carrer molt forta en aquest sentit, i a mi això m'impacienta. Per tant, us he volgut fer un petit resum dels tres problemes que tinc aquí i ara, si volem debatre més coses, jo amb molt de gust també aniré posant cullerada. Gràcies. Moltes gràcies, Josep. Bé, jo penso que val més que directament donem la possibilitat, no?, de fer debat amb els assistents, i a partir d'aquí, doncs, veurem la dinàmica per on va, no? Que vulgueu dir alguna cosa, afegir, fer alguna pregunta, algun comentari, feu-m'ho saber. Toni? Espero que et passaran un micro. Perdó, gràcies, soc Antoni Oliver, que faria moltes preguntes, començaré per una i si de cas més endavant en faré alguna altra. No? Jo diria que els robots, en el sentit assistencial o de companyia o el que sigui, que pseudopersones, per així dir-ho, perquè ens siguin útils plenament, ens han d'entendre, quan els hi parlem ens han d'entendre. Ara per ara doncs, són molt limitats, només en tenen coses molt limitades. Perquè si plenament útils han de tenir una comprensió molt adequada, perquè si no, no en poden ser d'utilitat.
Això es relaciona directament amb la lingüística, o el tractament de llenguatge natural mitjançant la intel·ligència artificial, que fa moltíssimes coses, per exemple, tradueix automàticament amb una facilitat espantosa. No? I per tant, en aquest sentit, sembla que anem bé, anem en bona direcció. Però jo entenc que, potser estic equivocat, de que el tractament de llenguatge natural amb intel·ligència artificial no implica que aquell que tradueix entén res del que estic dient. Per tant, no, voldria saber la vostra opinió sobre això. Creieu que un robot autèntic necessitarà entendre'ns i que estem molt lluny de que siguem capaços de que una màquina ens entengui? Sí, que voleu algú, qualsevol, no sé. Tu? És un tema que sempre m'ha interessat molt, eh? És un tema que sempre m'ha interessat molt, perquè fixeu-vos que el poder mantenir una conversa amb un robot són tres nivells, eh? El primer nivell és que físicament et puguis sentir, cosa que és molt difícil, i vosaltres sabeu que tot el que són sorolls de fons i dobles converses, la tecnologia això encara no ho resol, i el nostre cervell ho resol admirablement, que som capaços de focalitzar una conversa davant d'una persona amb un bar que parla en 100 persones. I per això, a dins del nostre cervell, l'àrea dedicada a l'audició ocupa més espai de matèria gris que l'espai dedicat a la visió. Per tant, fixeu-vos que això vol dir que el procés de comprensió de la paraula és complexa. Per això els sistemes ara automàtics necessiten que no hi hagi soroll de fons per poder interpretar, traduir les paraules, la traducció. Un cop has fet la traducció en basqui, o sigui, un cop l'has fet informàticament el que tu has dit, ara falta entendre. Entendre, doncs, mireu, no és important que ho entengui, sinó perquè les persones entenem i comprenem, però en robòtica no és important que entengui. L'important és que el que tu has demanat t'ho respongui correctament, encara que no hagi entès res. Però la qüestió és que si tu li dius porta'm aigua, no et porti l'elegia i que et porti aigua. Per tant, l'important és que et respongui a el que tu li has demanat. T'has entès? No. I què? És un problema que no t'hagi entès, però si respon al que tu li vols, doncs jo crec que en aquesta primera etapa que estem a la prehistòria del que seran els robots el dia de demà, doncs ens permet anar avançant. Perdoneu, eh? Sí, jo volia dir que el que has descrit realment és potser el que hi ha, no? Però cada vegada més la recerca va per intentar posar semàntica a tot, a les imatges, als textos, no? Perquè hi hagi aquesta comprensió i et permeti de dir, mira, no hi ha aigua, però et portaré doncs, una Coca-Cola, o què et sembla si... Vull dir, que no sigui merament una associació de dir, doncs, si dius aigua he de portar aigua i una altra cosa, sinó que hi hagi una comprensió de què és el que estàs demanant i pugui reaccionar bé. I amb les imatges passa igual, que la interpretació d'imatges, moltes vegades el deep learning i tot això el que fa és una associació, una mera classificació, diguem-ne, sense entendre res. Però cada vegada més es va dir, no, intentem posar semàntica perquè això també ens ajudarà a interpretar millor l'entorn, no? I a saber com ens hem de bellugar, com... Això, donar respostes amb sentit comú, d'alguna manera, no merament una associació... Que és el, bueno, no sé, el gran, gran problema de la intel·ligència artificial en general, que no sabem realment com fer-ho això. Però, bueno, però s'intenta. S'intenta, oh, i tant que s'intenta. No? Bueno, hi ha recerca amb tots aquests temes. No? El de l'Allen Institute of Artificial Intelligence, aquests d'allà de Seattle, Loren Etzioni i companyia, estan treballant amb el que diuen el Semantic Scholar. No? És realment fer busca de cerques amb ja un contingut semàntic. No? Estaven fent unes aplicacions a la recerca de material d'articles científics, en particular en medicina, em sembla que havien fet alguns. Clar, també contextualitzes la temàtica i disminueixes el problema, perquè el problema del llenguatge en un obert completament, on l'àmbit en el qual, el domini sobre el qual estàs parlant, no? El domini de discurs, no és limitat d'entrada, aquí ens trobem amb problemes terribles que ningú sap ben bé com avançar, no? Ara, quan ho limites com un context molt determinat, com és articles que parlin de medicina, allà pots fer queries molt oberts i busca, realment, fa una anàlisi semàntica de la pregunta i et proposa alternatives, el que deies tu. Però, clar,
en un àmbit molt, molt concret, molt limitat, no? Sí, certament és un tema importantíssim aquest, però estem encara molt lluny de resoldre'l, no? Sí, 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 és que es basen en antologies, esclar, es basen... Exacte. Vols dir alguna cosa? Que de fet, quan veiem un robot que ens sembla que és intel·ligent, és un context de, en general ara molt limitat, no? I com deia abans, si el veiem com a eina, depèn de per què el vulguem, no cal tant. I en tot cas, el que volem que pugui entendre tots els contextos i per tant que es comporti realment intel·ligent com nosaltres, doncs trigarem, però... Sí, una pregunta més. Sí. Ja, sí. A veure, hi havia una qüestió, m'ha agradat molt el Josep quan ha dit, home, per les Rambles jo una persona amb un exoesquelet potser se'n sentirà observada, potser no li agradarà, però d'aquí 4 dies segurament hi haurà cotxes i és l'altre, jo tinc un cotxe que va sol. I aleshores, en comptes de ser aquesta imatge doncs, de paneta que em fan a mi, això serà més aviat d'ostentació. Probablement, com que Uber ja ha amenaçat amb que posarà aquests cotxes en marxa, hi ha una cosa que, així com a tu t'amoïnen coses, a mi també. Fixa, veig que la tecnologia va avançant, va tirant, la societat no és capaç de seguir-la globalment perquè no és experta i un bon dia es troba amb una cosa admirable, per exemple, que és un cotxe que va sol. Llavors, és clar, la llei no està ni tan sols en marxa, o sigui, no hi ha legislació efectiva. Si entren aquests vehicles d'alguna manera quan la societat no està preparada per rebre'ls, tot el que succeeixi serà que el sector del taxi serà el primer que és uns professionals a la millor de difícil recol·locació, però són moltíssims. I a la que n'entri un i allò funcioni, veguin que el negoci i el diner s'obté sense aquests costos, aniran caient com fitxes de dominó. I llavors crearan un problema social. Aquest problema social, que serà gran, perquè és un sector combatiu i és un sector molt ampli, no trobarà una legislació i s'haurà de fer una certa improvisació o s'haurà d'anar marxant sobre la marxa. El mateix passarà en el sector del transport perquè hi ha camions que estan anant de l'Ejido al port de Rotterdam i no els condueix ningú, embolicats amb 4 cotxes per veure què passa. Però això també és qüestió de poc temps de que tot el sector del transport, amb uns anys vista, incorporarà ja no el sector del taxi, el sector de la missatgeria, de la paqueteria, el sector del transport en general, i crearà una gentada que quedarà involucrada de difícil recol·locació en un altre sector perquè la tasca que s'obrirà, que és tècnicament complexa, requerirà d'una preparació que moltíssima gent caurà pel camí. Quan en cau poca, sembla que no passa res, però quan tanquen una mina de carbó i s'acaba amb el sector del carbó, ja hi ha rebombori. Quan tanquen la siderúrgia, no passa res i passen uns anys. Quan hi hagi el sector del transport, com ja hi ha trens que van sols, els Docklands de Londres fa moltíssims anys que hi van, la línia 9, i ningú crea rebuig social a aquesta situació, em dona la sensació de que el problema que també tenim és el de que la tecnologia la fem anar en tirar endavant cap a una societat que no sé si està, des d'aquest punt de vista, preparada per acceptar-lo i per descomptat una legislació que hi ha d'haver al darrere que em sembla que només es posarà en marxa quan es creï una dificultat social. I em sembla que hi ha aquí un desfasament de funcionament social global que em sembla que això sí que és un problema ètic gruixut, perquè què en fem de totes aquestes persones? Què en fem d'una tecnologia que camina a aquest ritme i què en fem d'un sistema legislatiu que no està en marxa? Simplement és això. Aquesta revolució del transport, aquesta sí que serà inclús més dramàtica que la robòtica. Però jo no li veig el dramatisme amb la implicació en llocs de treball. Per exemple, és possible que en pocs anys l'ofici de taxista tingui una davallada molt important. Això ho veig com a possible. Però quin percentatge de persones treballadores representa dins la societat? El col·lectiu dels taxistes és un 0, no sé què. Per tant, és de molt més fàcil reassimilar
amb altres professions emergents que van sortint. El problema és generacional, que els taxistes joves tindran aquesta oportunitat i els de les capes altes se'n van fora. I per això és tan important la redistribució de la riquesa, perquè quan jo dic redistribució vol dir poder admetre que gent que ha perdut el seu lloc de treball de les franges altes de la societat, altes en edat, i sense possibilitat de readaptació, han de ser ateses. Però hi ha l'altre drama, que no és personal, sinó que el tenim la societat físicament, ja no dic èticament, físicament. Les ciutats no estan pensades per al canvi que es produirà en els propers anys en els mitjans de transport. I no ho dic pels cotxes autònoms, que això no canvia gaire. Les línies dels metros han tret els conductors i la línia segueix la mateixa. Però, en canvi, el transport per les voreres amb tots els ginys elèctrics de dos, una i tres rodes i tot això, en els propers anys, qui renunciarà a sortir de casa seva i anar fins al metro caminant, podent anar sobre unes rodetes i que les portarem aquí sota? Tothom voldrà anar amb rodetes i a més, que per anar a comprar, els siuells aquests tenen una cistelleta, que pots anar posant coses, tu no has de portar res, que quan entres al mercat t'esperen a fora com ara lliguen els gossos i que no es deixaran agafar per ningú més que no sigui per tu, quan t'acostes. Per això, físicament, el terra s'ha d'adaptar. I això ens val diners. Tenim capacitat per poder adaptar les nostres ciutats en aquests mitjans. Per tant, aquest repte sí que és un repte per les ciutats en els propers anys, perquè serà molt abrupte, no serà tan lent ni com el tractor, ni com l'automòbil, ni com la robòtica, serà abrupte. I a més, tenint en compte que a sobre irrompeixen els drons. Drons que no només serveixen per portar una coseta d'un lloc a l'altre sense que l'hagi de portar, sinó que ara hi ha drons que transporten persones. Com legislarem això que jo de casa pugui sortir amb un dron i anar-me'n volant fins a la universitat? Que segur que s'acabarà podent fer. I, per tant, la pressió de la gent obligarà que la normativa ho admeti. Ara no ho admet la normativa, però la gent dirà al final prou, jo vull poder-ho fer. S'haurà de legislar. Bueno, és un problema que... Una preocupació és el tema de l'idioma i del català. Sí, sí. Quan als Estats Units aquests altaveus, diem-ne, d'ajuda, com l'Alexia o el Siri o el Cortana, etc., n'hi ha un per cada tres ja domicilis, el que em preocupa és que el tema de l'speech recognition del català a casa nostra, que va estar molt avançat fins l'any 2000 a través de Philips, en aquests moments no està a l'abast ni està aplicat en totes aquestes tècniques. Esclar, jo no m'imagino la gent dirigint-se en el seu altaveu per demanar-li quin temps farà o a quina hora hi ha tramvia per anar o a quina hora hi ha l'autobús a la parada tal. No me l'imagino adreçant-se en castellà, però a la llarga, si no tenim que això estigui en català, la gent anirà caient en el castellà i vol dir que automàticament aquí tenim un atac frontal en el tema de la llengua. Doncs la meva pregunta és: quins esforços està fent el país per recuperar els temes d'aquella operació de la Philips de l'any 2000, que després, quan això s'ho va quedar els americans de Nuance o Nuance, o com li vulgueu dir, doncs no van seguir amb el tema del català ni amb els diferents programes d'han de fer anar els ordinadors, com amb els temes de traducció, com amb els temes, etc. I que això, si ho hem de recuperar-ho, si no hi ha un esforç públic a darrere per esmorteir-ho i facilitar que tots aquests robots d'aquestes empreses de Google o d'Amazon, etc., parlin en català, i jo crec que aquí tindrem un cop molt fort a mig termini sobre la llengua. Aquest tema realment és un tema preocupant, no per la nostra societat, però jo me'l miro bastant optimistament i us diré per què. Fixeu-vos, la traducció escrita, la traducció Google, que tu poses un text i te'l tradueix, va tardar uns anys i hi ha una llista d'idiomes que apareix. El Google acaba de fer aparèixer ara últimament la traducció oral. La traducció oral sabeu que és un grau de molta més dificultat que l'escrita, perquè així com l'escrita et tradueix una frase quan la coneixes des del principi fins a la fi, en l'oral la gent no tolera el retard d'una frase i, per tant, la traducció ha de ser molt més intuïtiva i predictiva i per això hi ha més dificultat. Ja ha sortit també la primera onada, la primera, ja ha sortit també un dels 90 idiomes, el català. I ara el Google ha fet aquell ninotet que et contesta que no té català i s'ha excusat
dient que encara no el té però el tindrà. I per què s'ha excusat? Doncs per això us dic que sóc optimista, perquè la gent es guanya la vida venent els productes i ha localitzat un públic que se'n diu de parla catalana que resulta que els hi ha sonat les alarmes perquè és un públic actiu. Quan diuen un públic actiu, els venedors, vol dir que si tu no tens el català en un aparell, ets capaç de canviar de marca. I això els telèfons mòbils ho han descobert. O sigui, a igualtat de preu, o inclús amb un preu més car, hi ha una quantitat d'usuaris d'aquesta llengua que estan disposats a canviar de marca. I això, per sort, doncs motiva els fabricants. Per tant, jo no sé en aquests moments què està fent la Generalitat amb aquest tema, però per sort som un mercat que som 9 milions de persones, que és un mercat, però que a més d'aquests 9 milions de persones tenen un poder adquisitiu i una capacitat de compra que està per sobre de societats de 15 i 20 milions d'usuaris d'una llengua. I a sobre són actius en el sentit que són capaços de canviar de marca, o sigui, no tenen fidelitat de marca, en cas de no existència del seu idioma preferit. I això ens és una fortalesa que hem d'explotar. Per tant, canvieu de marca si no teniu el català. Sí, endavant. Sí. A veure, no sé si jo em torno sort, però jo cada vegada he fet el pitjor. I em va la verga que no sé si sóc jo o és la ressonància. Prefereixo, si és que se sent, parlar fort, que no pas parlar a través de l'altra veu. Se m'entens? Sí. Molt bé. Primer dic que, gràcies, perquè heu presentat una panoràmica àmplia de la robòtica. Jo crec que tot depèn una miqueta de la definició que en cada moment es faci de la robòtica. Quan vam començar, un robot era una màquina que agafava peces i que un altre element es mecanitzava i ho feia també. Després va anar evolucionant. I ara, quan dius un robot, una gent s'imagina una espècie de trasta que camina i que fa coses. Per tant, el camp és immens. Depèn de la definició. Per tant, finalment, tot podria acabar quasi dintre del camp de la robòtica, com quan deveníem que era l'automàtica. Automàtica és electrònica, és informàtica, és tot per aquí. I per una cometera, una persona... Per tant, crec que a més augmenta i canvien els camps. Per exemple, si és immens, existeix o no, depèn de la robòtica virtual. O sigui, si hi ha un traste que controla el canvi climàtic i té coses en diversos llocs del món, és o no és un robot, depèn de la definició. Si després també depèn de la simbiosi que es faci entre la robòtica i el ser humà. Admetem, podrà ser que hi hagi una simbiosi, una unió d'elements externs amb el cos humà, tant perquè s'hi impliquen biològicament com perquè ens els han incrustat. Per tant, vés a saber què serà la robòtica del dia de demà. Per exemple, la biotecnologia hi pot influir. Per tant, hi passarà a haver robots biotecnològics, la nanotecnologia, etc. El camp és realment immens. Per tant, robòtica híbrida, robòtica virtual, etc. Els drons influiran o no influiran? Són o no són? O seran robots? No ho sé bé. Quant a la culpa, culpar els elements tecnològics de culpa no té massa sentit. Un ganivet té culpa perquè si llegim la premsa, cada dos per tres hi ha ganivets que maten. Generalment, senyores. No sé per què, deuen estar motivats. No sé. Però la culpa no és del ganivet, és de la mà o de la ment que maneja el ganivet. Per tant, jo crec que el ser humà és bastant millorable, en general, i que per tant, moltes de les coses dolentes que passen és perquè són nosaltres que els utilitzem d'una manera no ètica. I crec que el fer servir molt el mot ètica crec que és bàsic. Sempre dic, no sé si és veritat o no, que la moral no existeix, la moral depèn de normes. L'ètica és, independent de les normes que hi hagi a cada moment,
i depèn de nosaltres. I, per tant, el que, li, el que ha d'augmentar la humanitat és l'ètica per fer servir les eines adequadament sense perjudicar els nostres col·legues. Bé, perdoneu. Sí, no, és cert. Sí, és cert. El que passa és clar. En el cas de la intel·ligència artificial i la robòtica, el tema és el grau d'autonomia. A la que augmenta, se va augmentant el grau d'autonomia i arribes a graus d'autonomia ja molt, molt sofisticats, molt grans, sí que et pots començar, es comença a posar sobre la taula el problema de parlar de l'ètica d'aquest dispositiu. Clar, en el cas del ganivet, que és un bon exemple, és a l'extrem de que allà absolutament no hi ha cap autonomia, és autonomia zero, òbviament, no? Però, en canvi, quan parlem d'intel·ligència artificial conjuntament amb la robòtica, aquí ja comencem a entrar a trepitjar un terreny molt relliscós i molt complicat, perquè en el fons tot es redueix a quin és el grau d'autonomia que estem disposats a donar a les màquines, en el fons, no? Vols dir-ho? Gràcies per la presentació. La discussió és molt interessant. Relacionat amb això, l'autonomia, l'ús, el no ús, una de les coses que ha comentat la Carme ha estat que hi havien hagut aquestes regulacions a nivell europeu que havien acabat com amb unes poques normes i voldria reflexionar o que vosaltres reflexionéssiu una mica amb el tema del botó vermell de la parada. Com d'útil és un botó vermell, com d'ètic és aquest mal ús que en un moment donat vull parar perquè no s'està fent el que m'esperava. O... Quin és el paper d'un botó vermell? Perquè en una fàbrica un botó vermell sembla que el procés es pararà i tot serà que no sigui perillós, però amb els robots que nosaltres puguem pensar en el futur, quin és el paper del botó vermell? No? O ja amb autonomia, que aprengui el robot a evitar que apremis el botó. O sigui, tot aquest tema del botó vermell, no?, dona com molt de sí i quan posa, no sé, la pregunta és quan es posa aquesta norma de que ha d'haver un botó vermell, fins a on arribarà aquest botó i com, no sé, si podeu donar, fer 5 cèntims amb això. Jo tampoc no ho he, no sé com dir, estudiat a fons, no? Però sí que és que qualsevol petita norma que poses és qüestionable. Vull dir, és molt difícil fer una cosa que tingui consens. No? Llavors, en aquest cas del botó, clar, depèn de a qui està fent mal o qui interpreta que està mal funcionant per apagar-lo. No? Igual, el que està causant un malefici o un mal a algú està causant un bé a un altre. Llavors, qui té la potestat, no?, de... Llavors, suposo que es legislarà, jo què sé, l'usuari, no?, pues que és el que té, o el propietari, no sé. Però vull dir que jo el que he vist en totes aquestes qüestions és que és molt difícil arribar a un consens sobre alguna cosa que en qualsevol circumstància, diguéssim, estigui tothom d'acord que està correcte, no? Perquè sempre hi ha mil i una circumstàncies. El que sí, una altra de les normes aquestes que potser hi ha més consens és el que deies tu de l'engany, és dir, evitar l'engany, no? I això també és una de les sis aquestes, una és aquesta, no?, d'evitar l'engany. Clar, també és molt relatiu, perquè llavors venen gent que diu doncs amb gent molt gran, amb deteriorament, que no la va veure mai ningú, que no sé què, doncs, aquestes foques, hi havia com unes foques, no?, que eren articulades i tal, el paro, doncs els hi feien un bé i estava demostrat, no?, de que i dius, bueno, doncs el millor, fins i tot amb això hi ha excepcions, no? Podem enganyar en aquests casos. Vull dir que qualsevol norma, fer-la general és gairebé impossible, no? No en trobaríem. No sé. Jo diria que el tema d'ètica té una complexitat tan gran i clar, si estem parlant només del context de robòtica i ja veiem intencions a darrere del que fa el robot o del que ho gestiona i tot això, de vegades és difícil posar-hi un límit perquè moltes vegades el problema no està tant en el robot en si, sinó en l'ús, en els abusos, en els aspectes econòmics o els interessos econòmics que hi ha al darrere, que una mica va amb el tema aquest de l'engany, no? I per tant, jo quan em trobo en reunions i discussions aquestes que dius, hi han de ser, però segons com les trobo ridícules, perquè, esclar,
és tan complexa i els humans som tan diferents tots amb uns criteris tan i uns interessos tan diferents que posar algú en comú és allò que dius. Però, bueno, s'han de fer cosetes que seran més o menys útils i, si més no, ens van conscienciant. Alguns, tots no, però no hi ha una... Sí, doncs sobre això del botó vermell, que sí, és un tema que sempre m'ha motivat, perdoneu, donaré el meu punt de vista, que és que jo sóc una mica primari i radical, però és un tema que s'inflaciona artificiosament perquè si no, no donen per lloc per escriure articles de diari. Però hi ha un problema, que el botó vermell s'ha de tractar cada màquina diferentment. Cada màquina, l'efecte que ha de tenir el botó vermell ha de ser diferent. I s'ha de tractar, com ja has dit, amb sentit comú. Però ha de complir la normativa. I els que han fet la normativa tenen sentit comú? Aquest és el problema. Que llavors resulta que tu pots, has de posar el botó vermell perquè la normativa ho diu i la voldries posar en sentit comú, però és incompatible la normativa. Com ho fem, això? Poso un exemple, de que el botó vermell és diferent per tot. Un cotxe autònom, tothom parla del cotxe autònom, cuidado, l'última paraula, el conductor, és clar que sí. El botó vermell ha de ser clic i llac, farà el cotxe al mig de l'autopista, seria una desgràcia, que enteneu? El mal causat per tots els que hi ha darrere seria pitjor. Per tant, és possible que alguna persona hagi escrit una norma dient que el botó vermell ha de paralitzar l'atenció, imagineu-vos-ho, seria un desastre, no passa així, és en els cotxes. Jo em trobo en el món de la robòtica quirúrgica, per exemple. Necessitem un botó vermell. Què diu el sentit comú del botó vermell? Que es paralitza, però el robot no ha de quedar clec, parat allà, com una roca, perquè si algú ha apretat el botó vermell és perquè està fent alguna cosa incorrecta, sinó que l'ha deixat tou perquè tu te'l treguis i posis en la condició correcta. Enteneu que cada camp té un significat vermell de què vol dir botó vermell? Doncs el tema que em preocupa és casar el sentit comú amb el sentit comú del legislador, que no coincideix. Hola, sí, fa uns dies el mòbil em va dir que va dir prou. Bueno, que no va dir res, només va quedar apagat i res més. I llavors el divendres de la setmana passada que vaig anar a buscar-ne un altre, un de nou, i resulta que el català no hi és. El català no hi és. Llavors pregunto jo, el govern d'aquí podria posar una llei obligant que els mòbils que es venen a Catalunya protegeixin el català? I bueno, llavors un altre punt, un mica al marge d'això. Apple, doncs és d'aquestes grans companyies, el grup GAFA, d'això que molts impostos, etc. Llavors jo trobo molt vergonyós que a Barcelona, a Plaça Catalunya, tinguin la gran botiga, una indústria que impostos no en paga. Senzillament és escandalós. Gràcies. Com que estan gravant... O molt sovint dic que la veritat probablement no existeix i a més no n'estic segur. Perquè si digués la veritat no existeix seria la meva. I tothom té la seva i els seus punts de vista i és molt difícil que tothom coincideixi. Si el perill està en que els humans hem programat la intel·ligència artificial i tenim por de que facin alguna cosa inadequada, podríem o no programar l'ètica també, no ho sé. O doncs determinem a programar l'ètica. Jo crec que si la intel·ligència és programable, l'ètica també. I per tant, de fet, tot dependrà, finalment, del que vulguem que passi o que no passi. Perquè de moment encara estem passant per damunt dels robots. Sí, bueno, haurem de vigilar de qui la programa, no? Digues. Vigilar res, només vigilar de qui programa l'ètica. Bueno, hi ha gent que està en el món de l'intel·ligència artificial estan investigant precisament això, com incorporar, com fer que un sistema d'intel·ligència artificial incorpori, tingui incrustada aspectes ètics.
El que passa que això ningú sap ben bé. Hi ha un article, precisament, Incorporating Ethics into Artificial Intelligence, que parla d'això. En el Journal of Ethics. O sigui, publicat una revista d'ètica, no una revista tecnològica, no? Com veieu. És d'Amitai Etzioni i Oren Etzioni, són els autors. I bueno, aquí argumenten una sèrie de situacions en les quals, de fet, arriben a la conclusió de que hi ha, diuen, poca necessitat per ensenyar ètica a les màquines, fins i tot suposant que això es pogués fer. O sigui, ja posen en dubte la factibilitat, perquè la dificultat és molt gran, és extraordinari això, no? El nostre amic Stuart Russell, per exemple, treballa amb això, intentar com que la màquina, mitjançant una cosa que se'n diu inverse reinforcement learning, aprenentatge per reforç inversat, de com que la màquina aprengui a comportar-se degudament, no? Segons una conducta socialment acceptable, no? En base a observar el comportament de la persona o persones que, amb les quals aquesta màquina, en aquest cas seria un robot, possiblement un robot domèstic o assistencial, el comportament que observi en les persones que interactuen amb ell, no? Clar, això planteja multitud d'interrogants, aquesta aproximació. No tothom està d'acord amb aquesta aproximació. Però, bueno, breument la resposta del que deia és sí, s'està investigant. O sigui, és un tema de recerca en aquests moments, la incorporació d'ètica, sí, a la màquina. Sí. Carme? Sí, el que anava a dir és que no es parla de programar l'ètica, sinó d'aprendre-la. Per què? Perquè programar-la, no hi ha una ètica universal que et sigui coherent i un sistema tancat. Llavors, aprendre-la en funció de l'usuari. Cada usuari té, en principi, uns principis ètics, no? I intentar, doncs, com que el robot les absorbeixi. Però bueno, és bastant ciència-ficció, això. Sí, aquest article parla d'això també. Ells proposen una aproximació que en diuen uns software, uns bots, que aprenen el comportament ètic dels seus usuaris. En aquest article també esmenten aquesta possibilitat. El tema és molt, però molt complex, molt polèmic també. Josep? I Toni? Això de les decisions ètiques depèn també de l'ambient en què et trobes. En privat la gent decideix unes coses que en públic no les sostindria. Llavors, si aquest aprenentatge es fa amb la persona davant d'un ordinador, posant-li situacions, se li garanteix l'anonimat, fes el que et sembli, doncs és diferent de si la persona s'ha de mullar en públic, no? Això és el que dèiem abans del chatbot aquest Tai, sí, no? Que el van posar allà a Twitter i va aprendre el que va aprendre, perquè és anònim, no?, el que diuen la gent. Aquest article dona l'exemple, es basen molt en exemples basats en el vehicle futur autònom, i diu que, és clar, a veure, el que està clar, el que és legal enforcement, el que és obligat per llei, diu aquí no, això no és qüestionable, això no hi ha alternativa, no hi ha choice, no hi ha selecció. Ara, hi ha personal choice, hi ha aspectes que sí, per exemple, tu pots anar en la carretera, tenir al davant un ciclista i anar a un metre o anar a 20 metres. Això és diferent, o sigui, no està, que jo sàpiga, legalment regulat que tu hagis al passar-lo, sí, als 10 metres i mig, em sembla que era, no? Quan la vences. Però quan estàs circulant, si estàs circulant molt a poc al darrere, no crec que hi hagi una distància mínima al ciclista. Amb altres cotxes sembla que sí, amb els ciclistes no ho sé. També hi és, igual que els cotxes és? Sí, ja existeix també. Bueno, però tu pots estar ajustat a això i dir, bueno, estic dins la llei, però apuro el màxim, o pots tenir un comportament més, no sé com dir-ho, més, i dir, bueno, no, jo, malgrat que puc estar a aquesta distància, prefereixo estar més lluny. Vale? O quan passa un peató, fora d'un pas de peatons, òbviament, normalment tots no l'atropellarem, encara que no diguem, bueno, t'he atropellat perquè no passaves per un pas de peatons, òbviament no, però pots ajustar més o menys. Hi ha qui espera més i que passa quan està a bastants metres de distància ja la persona, o hi ha qui potser et passa, no et tocarà, no et farà mal, no li faràs mal,
però allò pures més, no? Justes més. No? Donen exemples d'aquest estil, aquests aspectes que són més de decisió personal i que no hi hagi algo que t'obligui realment legalment. No? Les juguen amb això i que proposen que el sistema aprengui a ajustar-se al comportament teu. Que és discutible, eh? Que és discutible que això hagi de fer, que s'hagi de fer així, eh? Que s'hagi de permetre que el sistema aprengui en funció del teu comportament, perquè això també té problemàtiques, apareixen molts problemes al darrere d'això. Antoni, em sembla que tenies la paraula demanada, oi? La pregunta té a veure amb això que estem parlant últimament de l'ètica. No? La Carme ha fet una llista d'ètiques possibles, no? Que hi ha situacions de les quals són contradictòries. Aquestes, eh? Es poden donar situacions... Va, llavors, suposem el cas de que considerem que els cotxes autònoms són robots, per centrar-ho aquí amb el tema d'aquesta taula rodona. No? Bé, llavors, els robots poden trobar en situació, els cotxes poden trobar-se en situacions crítiques, eh? Un accident determinat que es pot girar a l'esquerra, a la dreta, en un cas fas mal amb uns, en un altre cas fas mal amb els altres, si frenes fas mal a no sé qui, per tant, un problema ètic de dimensions extraordinàries. Va? Llavors, el cotxe naturalment tindrà una ètica. Pensar que els conductors li diem tu fes servir l'ètica A, la ètica B, la ètica C, perquè les tens totes programades, això ho trobo una mica utòpic. No? Però llavors la pregunta és, vosaltres ho imagineu que tots els cotxes tindran la mateixa ètica? Imagineu que no, que tu quan compres un cotxe, així com el compres ara de color blanc o negre, que sigui, podràs dir l'ètica A, l'ètica B o l'ètica C, podràs dir això, perquè pensar que pot canviar l'ètica no es podrà programar diverses ètiques, si més no, almenys inicialment. Com imagineu aquesta situació? Hi haurà una única ètica, i llavors hi haurà un que, per tant, el govern decidirà, o les lleis, decidiran quina és l'ètica universal o local i vàlida per tot Catalunya o vàlida per tot Europa, i punto. Això que esmentes, que se'n diu el dilema del tramvia, el trolley dilema, aquí també en parlen, ells argumenten que, bueno, això és una mica exagerat i artificiós perquè això pot passar una vegada cada un milió de milles conduïdes, per exemple. Diu que aquests casos que en diu que són com outliers, ho defensen així, es pot dir que és discutible, eh? Diu, ells proposen que sigui random, que sigui aleatori. Ho escriuen aquí, eh? Sí, aleatori, en aquests casos, aquestes situacions, com dius tu, molt... O sigui, no és una cosa que es donarà contínuament, això, afortunadament. Diu, bueno, doncs fem-ho random, és una proposta discutible, però és una proposta. Jo el que penso és que... Ai, perdó, no sé si anaves... No, el que penso és que no entendrà això de dir si giro cap aquí, mato una senyora que està passejant. Si vaig per aquí, no sé què. Si m'aturo... No, nosaltres reacciones inconscientment, no penses totes les possibilitats i decideixes. Llavors, no en el moment aquell. Llavors, jo el que crec és que tindran unes normes molt clares de dir no em pujaré mai a la vorera, no? Els robots aniran pel seu... I ja pot passar el que passi, que no, per evitar atropellar algú no s'enfilaran a la vorera on pot haver-hi una persona que estigui caminant i l'atropellin. Tampoc seran el que deien el cotxe altruista, no? Que al anar a tenir un accident s'estamparà contra una paret i el que morirà, per això ho dic. Jo el que crec, si he de fer una hipòtesi de futur, és que cada companyia, cada marca de cotxes adoptarà unes normatives, no? Basant-se en unes normatives genèriques, però les adaptarà una mica, amb el sentit que deia ell, de dir passaré més o menys distància, unes toleràncies, i ja està. Això és tot. Però sobretot, jo crec que tindran unes normes claríssimes que no decidiran en cada moment quina és l'estratègia millor, diguem-ne, com nosaltres tampoc fem, crec. Eh? Jo, perdoneu, ja sabeu que sóc heterodoxa, crec que és un problema totalment fictici i que no existeix. Perdoneu, i no vull desqualificar ningú, no, ni ara ni mai, perdoneu, jo crec això, jo dic el que crec, ja m'ho podeu censurar, però jo crec que és un problema que no existeix fabricat per poder-ne parlar com ara n'estem parlant. I us explico per què. Jo sóc dels que fabrico màquines, o sigui, jo estic en el cap del que em trobo amb el que diuen teòricament aquest dilema moral o ètic, que no és veritat, i us explico per què. Perquè tenim una funció risc. I llavors tu tens que un algoritme que pot funcionar més o menys bé, això és una altra història, que avalua el risc de col·lisió, el risc del que sigui, i aquest risc té un valor, aquesta funció,
que em puc haver equivocat a l'hora de programar aquesta funció risc i parametritzar-la. Això d'acord, eh? Ens podem programar. Però hi ha una funció risc, i aquesta funció risc acaba amb un número que té infinits decimals, perquè la màquina no el tronco en el 3,8, seria una estupidesa. I llavors la probabilitat de que la funció risc no tingui un mínim és nul·la, i com que és nul·la no hi ha aquest problema, perdoneu, que és el meu punt de vista. No, però això és que té unes regles i que no se surt d'aquestes regles, ja està. Per tant, hi ha problema moral? No. Bueno, és el que dic, no avalua... El mínim risc, sempre. I què passarà? Doncs el mínim risc prendrà mal un o prendrà mal l'altre, perquè per dos dècimes, mala pata, per dos dècimes. Sí, però algú ha programat d'aquest risc. I aquí hi ha els criteris sobre els, a partir dels quals haguis o haguis programat, incidirà el càlcul del risc. Si jo m'equivoco, no? Calculant la funció risc, no és ètic aquest problema. És d'un mal professional. Bueno, jo crec, perdoneu. No, però el risc... Jo dic que la funció risc són principis físics de MV2. I aquests principis de MV2, perquè l'impacte que produeix és funció de l'energia que consumeix al moment de l'impacte, jo ho calcularia així, en funció de l'energia. Ara, si un altre ho consumeix d'una altra forma, però no crec que sigui un problema ètic, és un problema tecnològic, de que no ens posem d'acord amb la funció risc. Això d'acord, que no ens posem d'acord. Però no sé si és ètic. Que precisament posar-se d'acord o de definir una funció de risc no és quelcom que toca l'ètica, perquè per mi ho veig molt proper. Has de... Vaja, no sé, jo no ho veig separat de l'ètica, la decisió de què calcula aquesta funció de risc, com que es basa. Multivariable, i un d'ells és aquest, estic d'acord, però jo em sembla que es redueix a fer una funció cost polinòmica, estic d'acord, per això surten números diversos, i el donar pes als polinomis, jo diria que no sap per qüestió ètica. Per exemple, seria una qüestió ètica de dir, posar un pes que si aquest cotxe hi van negres, tindrà un pes més baix que si hi van blancs. Home, és clar que sí, però qui se li acut fer un polinomi així? Entens? Vaja, jo crec que... Hi ha paràmetres en aquesta funció que s'hauran d'alguna manera de definir. És que vaja, no veig clar... Bueno, el professor Ferreter tenia més preguntes, se'n sembla. Tu també? Sí. Tu m'entens? Vale. Sí. A veure, ens estan submergint en un tema complex, difícil i inabordable, diguem-ne. Jo sóc una mica terrorista, a vegades, eh? Jo deia abans que la meva llei és la que no existeix. No és veritat, eh? Però això. I ara recordaré... I és una miqueta comparable el problema de la física i de l'això al problema de la política. I ara us diré una frase que m'agrada molt, que la va dir Montesquieu. Per cert, com que la va dir, el van... Va dir Montesquieu. Ho va dir en francès, evidentment, no sé si diu francès. Il n'y a pas de plus cruel tyrannie que celle que l'on exerce à l'ombre des lois et avec les couleurs de la justice. No hi ha pitjor tirania que les exerceix amb les ombres de les lleis i amb l'excusa de la justícia. I això és aplicable tant en els món aquests de la conducció o que sigui, com en el món de la política. Perquè les lleis, la justícia no s'ha de sotmetre a les lleis, sinó a la democràcia. No. La democràcia no s'ha de subjectar a la llei, sinó la llei a la democràcia. I això també és aplicable, mutatis mutandis, al món de la física o de la mecànica. És molt actual, no? Tenies pregunta, oi? Crec. Jo tenia una qüestió. No sé si s'ha fet algun estudi de l'impacte dels robots a la demografia. No en tinc ni idea. O sigui, l'impacte demogràfic que pugui tenir en la humanitat l'ús o dels robots? Jo tampoc. Ho dic en el sentit aquest de que, com s'ha comentat per aquí, també és veritat això, de que hi ha moltes activitats humanes en les quals, doncs, els robots ens substitueixen, no?
en altres camps ens potencien, no? Però no sé quin impacte pot tenir això en la regulació demogràfica, i dic regulació demogràfica perquè no en tinc ni idea, de lo que pugui ser la humanitat. O sigui, suposo que serà molt diferent en els països industrialitzats en els altres països, no? Però globalment pot ser que tingui alguna... O sigui, la pregunta és aquesta. Globalment pot ser que tingui algun impacte demogràfic? Home, la demografia és el principal problema de la humanitat, jo diria, l'augment, no? Sí, sí. Per tant, si poguessin demostrar això, que la robòtica regularia la demografia, escolta, ens fem famosos, eh? No sap si positiu o negatiu. No, ja, però almenys regular-lo, que tens... vull dir que em sembla un supertema. Bona tesi. Sí, no, en sèrio ho dic. Però no m'imagino per quins canals podria influir sobre la demografia. No, ja t'ha esmentat breument, així de passada, una cosa que en diuen robots sexuals que estaran en el mercat. Jo no sé si això pot tenir algun impacte o no. No crec. Imagina't que generalitza. Home, clar. Crec. En tot cas, jo volia apuntar la cosa contrària, que de vegades en l'entorn, vull dir que és contrària del que preguntes, eh? Perquè en l'entorn que a vegades diuen els robots s'hi estimaran, vull dir que en aquest context ètic que jo diria absurd i contrari a tota l'ètica normal, precisament si som molts al món, perquè vols fer, o sigui, els robots fem-los com a eina, no fem com a cosa que ja tenim, que som els humans, que som singulars perquè som humans, no? Bueno, però és el contrari del que preguntaves, eh? Sí. Home, el món, emigració, llocs de treball, segons com, pot ser que acumulin cap un compte o cap un altre, no sé, pot ser. Però no sé, que se sapiguem, no s'ha estudiat. Geogràfics, on jo què sé, un lloc on hi hagi molta robotització, doncs a mi sembla que, no sé si en Josep ho has esmentat, que parlant de Suècia, eres tu, que ha dit alguna cosa que, bueno, allà, clar, precisament... Hi ha menys robots, hi ha més riquesa, hi ha menys atur. Precisament, com que, bueno, poden, no, el tema de la immigració, has fet un comentari, oi? Bueno, per aquí sí que hi pot haver algun tipus de connexió, no? Potser, bueno, sí, serà més o menys necessari que hi hagi una quantitat de gent fent certes tasques, no sé. Home, a muntar molt informal Josep, quan... i després Ferreter. Quan van aparèixer... També has demanat? Els ordinadors personals sí que es deia que eren anticonceptius, no? Perquè la gent es distreia amb l'ordinador i no feia res. Doncs els telèfons mòbils possiblement hagin estat un pas més cap a distreure el personal, no? No sé, s'hauria de mirar, no? Però... Sí, resulta que a la Universitat Autònoma, ara el 15 de juny, es va acabar una exposició titulada El sexe a Roma. I hi va haver un dia que es va fer una xerrada i es va presentar un robot d'aquests. Un robot sexual. Hi havia un prostíbul de robots, però el van treure, no sé molt bé per què, però va estar uns mesos funcionant, eh? I s'anunciaven i... Bueno, no tant, eh? Tenien una aparença, almenys a la web, jo tampoc, no sé. Però al web es veien bastant... Sí, la veritat és que sí. No sé, no va tenir èxit, això està clar perquè van tancar, però... A veure, ha sortit el tema tecnologia, robòtica, demografia, però jo ahir vaig sentir TV3, un tema que també relacionava la tecnologia amb la demografia. Segons el programa d'ahir de TV3, hi ha possibilitats, bé si sapiguer, que la vida augmenti 50 anys més, 60 anys més, inclús infinitament. Sí, exactament, que doncs morim. S'imagineu l'impacte brutal que jo tindria sobre no sé què, sobretot, eh? És mala idea, això no ho posar sempre a l'efecte, mai, no ho sé mai. Vés a saber què. Sí, vaig veure el programa aquest també, sí. I, per cert, una de les persones que van entrevistar, Begoña Román, en la taula rodona que farem al setembre, està convidada i participarà, ja va dir que sí.
O sigui que, bueno, que estava en el programa aquest del diumenge. O sigui, la tindrem aquí, aquí a l'Institut, al setembre encara no hem decidit la data, hem d'acabar de decidir la data. Bon dia. Jo volia anar una mica a la contra, però anar per la qüestió econòmica. Europa fa totes aquestes lleis, però Europa bàsicament és vella i conservadora i poruga. I té por a tot. Té por a que es vegin les dades, a la transparència, té por als robots, amb els que venen d'Àfrica, amb els que s'ofeguen, amb els que no s'ofeguen, té por de tot. I lligant amb la competitivitat que tu deies, Josep, els americans ja tenen uns quants estats on han fet lleis pels cotxes autònoms i com a mínim s'estan provant. I si no ho fan els americans, ho faran els xinesos. Jo estic segur que primers que faran corrues de camions posant transport amunt i avall seran els xinesos. Llavors la meva pregunta és, què penseu de la posició europea des del punt de vista polític i econòmic respecte a això? Perquè jo la trobo molt, molt reaccionària. És que em costa molt de contestar perquè no m'agradaria que sortissin d'aquí i me'n diguessin que jo sóc un euroescèptic. Em sabria greu, però m'entenen, però jo internament sóc enormement crític amb la Unió Europea perquè són tan àgils en buscar normatives, per exemple, de quines àrees de descans han de tenir els porcs en els camions quan fan el transport per carretera. Amb això ho han legislat perfectament amb tot el detall, on han de passejar i si han de jugar o no jugar abans d'anar a l'escorxador. I en canvi, en tots aquests temes que a mi em preocupen més, que és la distribució de la riquesa i el pagament dels impostos que cada empresa genera en un lloc determinat, però que sigui en un lloc conegut i determinat i no hi hagin paradisos fiscals, no veig normatives, sinó que inclús me n'hem burlat dient que el que fabricava estratègies d'aquestes és el president del Parlament Europeu. I per tant, si em demanes què penso de la Unió Europea, home, jo en tinc fe, però en aquests moments no va bé. Però en tinc fe, perquè si perdo la fe, fotuda. Aquest ens fa molta por, sembla ser, no? I a part, la normativa sempre va molt més lenta que la tecnologia i tot, això també... Els grups que hi ha a l'Estat espanyol treballant sobre el vehicle autònom tenen uns problemes terribles per poder fer proves amb els prototips per les carreteres. És, de moment no poden, tinc entès que encara no hi ha una legislació que permeti, massa, sempre hi ha unes condicions que s'imposen, no? Però quan van fer alguna prova que han fet, que s'ha fet alguna o dues, molt poquetes s'han fet, pel que sé jo, havien d'anar amb Guàrdia Civil al davant i al darrere el vehicle autònom. O sigui, com si fos allò que els transports aquests especials que en diuen com excepcionals, doncs similar, no? En canvi, hi ha altres llocs, a Alemanya sé que sí que es pot fer aquests productius, Estats Units, esclar. És tan dolent que la legislació amb això sigui tan estreta que hagis d'anar amb un guàrdia civil al davant i darrere, jo, perdoneu, ho subscriuria. Perquè cal passar del 0 al 100 en un any, perquè no anem 10 anys amb els cotxes assistits. Assistits vol dir que és autònom, però no pots estar mirant una pel·lícula. Cal ja mirar la pel·lícula mentre condueixes, perquè no podem estar atents a la circulació, però això sí, relaxats, perquè el cotxe, de mateixa forma que quan tens el control automàtic de velocitat, li ho mateix amb el control automàtic. Allà ens en diuen cotxes assistits. Bueno, doncs fem un transitori de 10 anys que el cotxe assistit sigui lliure i qui vulgui anar amb un autònom que contracti 4 Mossos d'Esquadra per davant i 4 per darrere. A mi m'està bé. Bueno, el Tesla, que el pots comprar a Espanya, el Tesla és nivell 2 d'autonomia i el Tesla, en aquests moments, tu pots activar l'autopilot. Tu pots activar l'autopilot d'un Tesla i el Tesla el venen a Espanya. Ara, està molt clar, el propi fabricant et diu i la regulació està feta de manera que no has de perdre de vista en absolut la carretera i se suposa que no pots treure mai les mans del volant.
fins i tot quan el tens en autopilot. Que dius, ostres, per què el poses en autopilot si no pots treure les mans del volant, no? Bueno, sí, això és conducció assistida, sí. Bueno, diuen que el que es fa recerca amb conducció assistida és que l'usuari, mantenir-lo despert, mantenir-lo clar, perquè si no està conduint i no pot fer res més, sí. No, doncs clar, perd, llavors monitoritzar-lo de que realment està mirant on toca, i que és, això és el gran tema. Clar, és que, clar, perquè imagina, tens una persona allà que no pot deixar d'això, però no pot fer, no està fent res, de fet. Aquell que es va matar amb un Tesla ja feia gairebé 2 anys als Estats Units contra un camió, clar, es veu que, clar, òbviament, com va posar en automàtic i estava mirant un vídeo, no sé què. Bueno. Una altra qüestió, canvio de camp. El que són els robots que enviem a l'espai, a Mars, etcètera, etcètera, estem, diguem, d'alguna manera ingerint o actuant sobre un ecosistema o sistema o el que sigui, verge per nosaltres, en el qual hi estem introduint no sé què. Això, èticament, s'ha tingut en compte? Sabeu alguna d'això? Sí. Hi ha molta preocupació de que una cosa és la deixalla mecànica i una altra cosa és la contaminació, i per això tota la indústria espacial és estèril, precisament per evitar contaminació biològica a l'espai. Ara no sé si la contaminació mecànica i elèctrica i de components, això també és preocupant, perquè jo diria que en el sistema espacial, quan tot això surt d'òrbit i va caure i cau en algun dels forns solars que hi ha pel món, ja ho esterilitza tot del tot, no? Però sí que hi ha molta preocupació i està prohibit llançar res a l'espai que no hagi passat tots els controls estèrils com en els quiròfans més rigorosos. La regulació sobre energia nuclear segueix vigent en l'espai? Perquè hi havia, jo crec recordar que estava prohibit. Per tant, aquests robots, els robots de Mars, per exemple, que jo sàpiga, són exacte, depenen de la llum, no? Per tant, crec que el motiu era que no podien portar cap tipus de l'energia que tingués que veure amb tema nuclear, crec, si no m'equivoco. Fem una última pregunta, que se'n fan les 8 ja. La Mercè, tens una pregunta, oi? Gràcies. Jo volia preguntar si el tema de la obsolescència programada i el tema de què es fan amb les deixalles, que enllaça una mica potser amb aquesta última intervenció, si això es té contemplat també des d'una perspectiva ètica o no entraria dintre de l'ètica, o també és un problema que pot afectar tota la part de robòtica, intel·ligència artificial, és a dir, això que ens queixem, no? De programar la vida útil dels aparells i després què se'n fa d'aquests aparells, com es emplanem el món de deixalles, o això ho pensem, és un problema ètic? Gràcies. Per la meva opinió, absolutament, i és que jo ho trobo inadmissible, personalment, que es faci això, no? I això hauria d'estar, ja no ètic, hauria de ser legal, és a dir, això no ho podeu fer. Clar, que després ho facin o no és un altre tema, no? I com demostres que no estava programada l'obsolescència, tampoc deu ser fàcil en molts casos. En molts casos no. Hi havia una impressora que sí que es va averiguar i hi havia un vídeo a YouTube d'un hacker, un coneixements d'electrònica, no era el software, que explicava pas per pas què havies de fer, ho havies d'obrir l'impressora, què havies de tocar a la circuiteria per deshabilitar l'obsolescència. Bueno, quantitat de gent ho va fer. Jo ho sé perquè el meu fill ho va fer amb una impressora a casa meva. Vull dir que però esclar, no, que jo sàpiga, no és il·legal, no, l'obsolescència programada? O bé, no sé. Sí, és totalment il·legal, però el que passa és que una cosa és que sigui il·legal i l'altra cosa és que sigui comprovable, com digueu, perquè costa molt a dintre del software. Per exemple, tothom sap que és de domini públic que un percentatge molt important de telèfons mòbils que portem a la butxaca estan programats perquè es vagin deteriorant.
i el deteriorament més comú que es posa és que va augmentant el consum de la bateria perquè duri menys la bateria i sembli que sigui la bateria que està obsoleta, i no és veritat. Vosaltres sabeu que el consum del telèfon mòbil està condicionat a la distància que tens en els repetidors i en funció de l'energia que necessites és l'energia que es consumeix i no més. Pues bé, es programa anar pujant aquest percentatge amb el temps perquè se't vagi degradant. L'altra programació que fan és que random, aleatòriament, se't desconnecta el telèfon. Llavors, de cop i volta, tot el mig, ai, mira, se m'ha parat. Això a vegades us ha passat a vosaltres. No es para sol, eh? No es para sol. I llavors, el que es busca amb això és desencoratjar l'usuari del telèfon que està esperant una trucada, perquè sempre dius, ostres, se m'ha parat, i ara en aquest moment potser m'ha trucat algú. I acabes condicionat a dir, és que el tens molt vell, com pretén un altre. Per tant, amb telefonia sí que s'ha fet molt, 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 l'ús de l'obsolescència programada, i és públic i notori, però qui ho demostrarà? I en canvi, amb les rentadores, per exemple, els electrodomèstics, s'ha dit molt i no és tan així. Wow. No és tan així. Yeah. És simplement, el que no fan és posar més qualitat de la necessària perquè duri més de 15 anys, perquè s'ha demostrat que la vida útil d'aquests electrodomèstics no ve determinada per la mecànica, sinó per l'avorriment i per la pèrdua de vistositat, i al final te'n compres un altre per aspectes externs. Llavors diuen, home, si tu, el teu electrodomèstic no durarà més de 10 o 15 anys, no hi posaré els materials que l'encareixin excessivament, perquè no em cal, perquè sé que duraran 15 anys. Per tant, això tampoc es pot considerar obsolescència programada, sinó que simplement és relació qualitat-preu. Això és una estratègia. És qualitat-preu. Sí, sí. Bueno, sembla que quasi bé que podríem acabar aquesta taula rodona cantant aquella cançó del Societat de Consum, no? Aquella famosa cançó que fa la Societat de Consum, perquè això té a veure, òbviament, amb això, no? Que vinga, consumir, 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 consumir. Bueno, moltes gràcies a tots per la vostra presència avui. Gràcies.